La segona prova de la temporada del Freeride World Tour va tenir lloc al sector andorrà d'Ordino, amb un dia assolellat i bones condicions de neu. Els descensos es portaven a terme en una de les cares del Pic de les Planes, de 2.778 metres d'altitud, i s'havia de veure si la fatiga d'haver competit tan sols una setmana abans a Baqueira podia tenir algun efecte en els riders. En esquí masculí, la igualtat va ser total, amb només 3 punts de separació entre el top 3 de la classificació. La victòria va ser per a l'austríac Valentin Rainer, amb un descens en el que va demostrar molt de talent i atreviment. La canadenca Justine Dufour-Lapointe acumula al seu palmarès una dotzena de triomfs en Copa del Món i 2 medalles olímpiques en esquí acrobàtic, però enguany debuta en una disciplina completament diferent. I en la seva segona participació en el Freeride World Tour va aconseguir la victòria. En snowboard es va endur l'or el francès Ludovic Guillot-Diaz amb un descens exposat farcit d'aeris. En snowboard femení va repetir victòria la canadenca Katie Anderson. Va ser una baixada molt fluida, amb un parell de graps i un bon salt a mig recorregut. La propera prova es disputarà a Canadà.